L'associació Saó Prat, creada per les comunitats religioses Concepcionista, Marista i Teresiana, ajuda els joves dels barris de Sant Cosme i Sant Jordi del Prat de Llobregat. L'entitat té una empresa d'inserció per als que tenen problemes d'absentisme o de fracàs escolar. Una de les línies de producció és el disseny gràfic. Als joves se'ls fa un contracte de treball de 8 hores per setmana, vinculat obligatòriament a la formació. Provenen de famílies desestructurades i la majoria han viscut en centres de menors tutelats per la Generalitat. Vaig estar en un centre terapèutic perquè tenia conductes de risc, de conductes de consumir drogues, alcohol, porros, aquestes coses, i també conducta amb la mare, que no érem molt competents, ella anava al seu rotllo, jo anava al meu, i mai ens havíem entès. I jo estava en molt risc, començava ja a no estar mai a casa, a fer coses que no eren pròpies de la meva edat ni de ninguna edat. Intentant curar-me, va ser molt dur, la veritat. I aquí a Saó vaig vindre perquè, com no podia estar amb la mare, tenia que trobar alguna cosa per fer. El 2004 vaig venir amb el meu pare des del Marroc cap aquí, cap a Espanya. Vaig estar amb la germana vivint. Després vaig anar, no ens enteníem amb la germana i vaig anar a un centre, a parar en un centre. I després d'aquest centre, també no m'ha agradat. O sigui, vaig viure amb la germana, les coses em van anar malament, i el mateix, o sigui, el que he trobat a casa de la germana ho he trobat al centre. O sigui, les coses no van canviar. Des del compartir de les 3 comunitats que vivim aquí al Prat, que ens trobàvem per pregar i per compartir la taula, sorgeix la preocupació de manera reiterada de la situació dels joves que es troben sense expectatives, sense futur. Llavors, aunem esforços, aunem tota l'experiència que tenim dintre del món educatiu, les 3 congregacions, i a partir d'aquí engeguem l'associació, que ha anat creixent molt en aquests anys i que sobretot ens dona el treballar en equip, confiança, posar en comú el millor que tenim cadascú, sumar esforços, i aquest efecte de sumar és multiplicar, és molt més que sumar. Sols no hauríem aconseguit el que tenim ara. L'associació Saó Prat treballa en coordinació amb serveis socials. També ho fa amb l'àrea de suport als joves de l'Ajuntament del Prat i de la Generalitat. Ens trobem en casos que han fet vida durant mesos al carrer. Col·locar-los en una estructura en què ens fa necessari mantenir uns horaris, mantenir uns compromisos, d'entrada els hi costa, però el que fem és fugir del que seria el sistema que ells han conegut d'escola perquè no tornin a reproduir les mateixes mecàniques provocant expulsions. És una eina educativa per nosaltres el contracte. L'empresa creada per Saó Prat també està especialitzada en manteniment i reforma d'edificis. En els tallers, els joves aprenen feines de pintura, fontaneria i electricitat, i també se'ls ensenya a fer de paletes. Durant les hores de contracte laboral surten a treballar acompanyats d'un tècnic. L'avantatge del contracte és que ells es senten partíceps de la seva promoció personal. Ells participen de l'activitat comercial o productiva de l'empresa, no són els últims responsables, però sí que són responsables del producte que oferim al client. Això és supersatisfactori per un nano i, a més, els beneficis reverteixen en la seva pròpia formació. I no ens ha faltat la feina. Els clients en general estan contents i ens tornen a contractar per la qualitat, pel tracte. Després, alguns clients saben que som una empresa d'inserció amb joves en risc, però no tots. El contracte de treball i la formació duren entre 6 i 9 mesos. A fora els espera un mercat de treball força exigent i saturat. Els responsables de Saó Prat aposten per la inserció en el món laboral. Malgrat tot, consideren necessari que aquests joves continuïn estudiant. Aquests joves, quan estan acabant el procés aquí,
on van a parar? Són massa joves per accedir a un mercat laboral. Podrien, hi ha alguns que el perfil seu és per recerca en un mercat laboral, i que sí que poden accedir a aquestes estructures formatives més reglades, sí que els acompanyem, els empenyem i els motivem perquè ho intentin, ho provin, i a més ho provin donant-los i fins i tot oferint-los tots els suports necessaris. Hi ha d'altres programes que funcionen aquí al centre i d'altres projectes. N'hi ha un que fa tot el que és un acompanyament a absentistes i un acompanyament en els darrers anys dels estudis de secundària de l'ESO, doncs es poden incorporar en aquest projecte per donar-los aquest suport. Cuando estaba en tercero de ESO, el colegio va a decidir expulsarme porque la liaba demasiado. Entonces, un educador me ofreció la oportunidad de venir aquí a Sao Prat. He mejorado como persona porque he visto las situaciones que tenían mis compañeros y he visto que podía acabar muy mal, podía acabar verdaderamente mal. Entonces estoy mejor con la familia, estoy mejor con los amigos, estoy más tranquilo y con más cabeza, la verdad. Ahora estoy esforzándome para hacer un grado medio y salir adelante porque las cosas que están en España están muy mal. També assisteixen a una classe on se'ls ajuda a expressar les emocions, a gestionar els problemes i a guanyar autoestima. I per tot el que ha hagut de passar jo, que he estat en un centre i tal, em marca molt el tema de créixer i de voler ser més adult, i després te n'adones que no és realitat, que al final acaba tot sent molt patiment, sobretot a l'adolescència, vols sortir de festa i no pots. Jo he hagut de madurar per altres coses i ara només vull jugar. Les drogues, no? Les drogues o les prostitutes, a lo mejor. Vale. Significa? Les mancances afectives són les més poderoses sempre. Les més poderoses. Quan se senten estimats, de veritat, llavors és quan... Potser també quan comencen a sortir les ferides que han tingut, comencen a caure les proteccions i surten coses que ells mateixos ni les havien formulat. Això és veritat. Hi ha nanos, per exemple, que es senten culpables de l'abandó que han patit o de que hagin acabat en un centre i entenen que el centre ha estat més un càstig que no pas una solució. Llavors, aquesta és una de les ferides que surt, que és quan s'ha de desmuntar i de dir no, tu has tingut una trajectòria però tu no pots assumir la responsabilitat dels teus pares. Tu ara has d'assumir la teva responsabilitat. Això sí. Els germans maristes i les teresianes tenen pisos per acollir els joves quan fan els 18 anys i surten dels centres de menors. Les teresianes tenen 2 pisos a la zona franca de Barcelona. En un hi viuen les religioses i en l'altre les noies. Cadascú fa la seva vida independentment, però cada dia comparteixen plegades l'hora del sopar. Al cap d'un temps, en un nou pas cap a l'autonomia, les noies van a viure soles en un altre pis que depèn de la mateixa congregació. Quan vaig sortir del centre, vaig parar un pis d'acollida. Després vaig seguir estudiant. I jo crec que he millorat bastant. O sigui, ara penso en els meus estudis i en la meva vida i muntar el meu futur, i abans pensava només en tonteries. Al pis em sento molt bé perquè estic començant a ser independent, a cuidar-me jo de les meves coses, a fer-me cura de mi mateixa, saps? Aprendre, per exemple, a fer-me el dinar, de controlar els meus diners, de saber què és el que tinc que fer en cada moment. I estic molt bé allà perquè estic començant de nou. I és una cosa que em fa molta il·lusió i és molt guai. És una oportunitat molt bona per poder començar de nou i no tirar les coses per la borda. L'associació Sao Prat treballa per millorar la vida dels nois i noies, molts dels quals han estat víctimes d'abandonament familiar. Un compromís d'acompanyament integral i una lluita incansable per aconseguir que els joves amb alt risc d'exclusió social construeixin un futur digne.